Ara fa aproximadament uns 4 milions d'anys, el Mediterrani se va començar, l'estret de Gibraltar se va tornar a obrir. Però clar, prèviament, esta davallada i dessecament del Mediterrani va comportar que els rius que hi havia litoralment comencessin a erosionar les muntanyes que tenien al voltant, com pot ser tot el pas de Barrufemes, el pas de l'Ase, i va entrar fins i tot a la conca de l'Ebre, els plans de Bujaralov, de Mequinensa, i així allò eren uns antics llacs. A partir d'aquests llacs va començar a drenar i es va formar el riu Ebre. És a dir, que el riu Ebre podríem dir que es va formar aproximadament fa uns 5 milions d'anys. Abans no existia el riu Ebre i des d'aleshores ha anat baixant sempre material des del Pirineu i ha anat formant terrasses i ha anat formant uns deltes sobre dels altres. L'últim delta que ha format és el que tenim, este delta que es va formar en això els últims 20.000 anys, sobretot els últims 10.000. Els boscos de ribera sempre se situen als llocs d'inundació més pròxims al que és el curs fluvial. I a base dels sediments que van aportant el riu en les diverses avingudes permeten que s'hi puguen desenvolupar. O sigui, necessiten moltíssima aigua i llavors les altres espècies no poden competir en aquests ambients i viceversa. O sigui, les espècies que necessiten tanta aigua tampoc podrien créixer en altres tipus de boscos, diríem, més secs. És un bosc de ribera ben particular perquè disposa de moltíssimes espècies, possiblement moltes més que no té altres trams de ribera. En bona part degut a la introducció d'espècies exòtiques, però paral·lelament ens arriben espècies que trobem a tot el curs alt i mitjà, com puguen ser el vern o alguns freixes ben especials. El que és l'espai natural de Cebes ja és una zona referenciada en llibres antics com una zona d'aiguamoll, com una zona de conreus a la vora del riu, que existia ja abans de la construcció de l'actual presa. Existia també a raser d'aquesta zona on el terreny entra d'una forma molt més suau, una pendent més suau cap a la vora del riu, i estava més o menys inundada en funció de la dinàmica d'un riu que abans, evidentment, no estava regulat i per tant tenia capacitat de transformació, de modelació del paisatge, etc. En aquell moment, quan es va construir la presa de Flix, encara no s'havien construït els grans embassaments de Riba-roja i Mequinensa, l'aportació de sediments encara continuava. I això vol dir que sobre d'aquell antic aiguamoll es van anar depositant sediments i va tornar a ressorgir l'actual aiguamoll, a més afavorit perquè la gent ja no depenia de l'agricultura, la gent vivia a la indústria i per tant aquí el riu, entre cometes, va recuperar el que li era seu. La reserva de Cebes seria una estació de servei a lo que és la gran via de comunicació, no solament humana, sinó també natural, aquest corredor biològic que és l'Ebre, que connecta l'interior de la península Ibèrica en el delta de l'Ebre. Per tant, estem parlant d'un lloc estratègic per a la migració de les aus, un lloc on ja fa una vintena d'anys que es fan estudis científics d'anellament d'ocells i on s'han detectat, per exemple, espècies molt rares o de molt difícil detecció, precisament perquè, com és un espai petit, en aquest efecte d'embut que fa a aquest punt del riu Ebre, fa que sigui més fàcil o més òptim poder capturar aquestes rareses que de vegades passen desapercebudes en grans espais naturals.
Per què és important que el riu porti aigua? Per dos motius. Un molt important, que és el tema mediambiental en quant al manteniment de tots els ecosistemes que depenen del riu. Però l'altre, prou important, és si porta aigua, tindrà capacitat per arrastrar els sediments necessaris per a mantenir l'estabilitat del delta. Ja és públic, ja és conegut que el delta està en regressió, que està debilitat, no? I que d'alguna manera això és produït per la falta de sediments. Per tant, és molt important que el bon estat del riu, és molt important que hi hagi un cabal d'aigua suficient per això, per mantenir el bon estat ecològic de l'ecosistema, però al mateix temps per mantenir la línia de la costa en bon estat davant la regressió o davant de la força de la mar. Degut a l'enyorança, per dir-ho d'alguna manera, que teníem al llagut, es va considerar que tornar a reflotar un llagut i ficar-lo a la disposició, en aquest cas, no de les mercaderies, sinó de les persones, que poden disfrutar del riu, ja que és una cosa que normalment el riu els coneixem des de la vorera cap endins, i el llagut ens dona l'oportunitat de conèixer el riu des de dins cap a fora. I este viatge el farem en este vaixell, que és la rèplica dels antics llaguts que transportaven mercancies pel riu Ebre. Abans, ara tenim bones carreteres, bons camions, però abans les vies de comunicació i transports eren els rius i els mars. En la rèplica, este llagut és una rèplica dels antics, els llaguts igual que aquest, transportaven les mercancies i funcionaven bé a rem, bé a vela o bé tirat per mulos. Això vol dir que abans, igual en una banda de riu que l'altra, per tot el llarg, des de la desembocadura per tot el llarg del riu, hi havia camí a banda i banda per on anaven els mulos tirant del llagut. Funcionaven a rem o vela, o bé al palo central se ficava la sirga, una corda que es deia la sirga, fins a la vora i era el mulo que anava tirant del llagut.